Diria que aquest és el cinquè intent, així que anem a fer-ho bé. Hi ha qui em diu Atrides, però això, bé, és igual. Anem a jugar una miqueta a aquest joc que m'acabo de comprar i que no tinc ni idea de què té. Prison Architect, d'Introversion Software. En teoria va de construir una presó. Tenim aquí el menú principal, és d'aquests jocs que comença directament jugant, que no et deixa triar les coses. Així que anem a començar la partida de tutorial ara mateix. És el primer vídeo, és tanta pena. Molt coral. Ui, he deixat l'àudio. El jefe està trucant. Molt bé. No sé si estava pensant de traduir les coses, però és una mica patètic, així que passo un rato. Mm, Sí, una bona peça a la presó. Vale. Han condemnat a la pena de mort a un bon home i no tenim ni una cambra per executar la gent. Aquest joc no era anglès? Sí. Primer, per construir una càmera d'execucions, primer hem de construir una habitació prou gran. Sí, necessitarem una porta. Tot això. M'estan parlant pel xat. Sé que no estava. A veure, que m'estan dient que el so va fatal. Primer dia... Àudio. Vale, he canviat els paràmetres. A veure si serveix d'alguna cosa. Els treballadors són els que treballen, sí. Hòstia, ja m'he
saps? O tornem a començar... O tornem a començar el podcast. No sé què és un podcast. Tornem a començar això perquè ja m'ho he carregat. O és part de la màgia de la ràdio. He apretat un botó que no tocava. No. Vale, li falten coses, aquest joc. Structure building. Right click to cancel, clar, però no... No sé què. Bueno, estem construint aquí una caseta. Que divertit que és això. Està guai. Sí, vol una cel·la i una execució. Vale. Queda com poc clar quan està alguna en construcció, però potser és per les línies del tutorial de so. No sé si posar-me en plan crític, encara. Diria que quan surto del joc per xatejar es deixa de sentir. Vale, hi ha dues maneres de fer el mateix, que és girar això. No m'agrada que hi hagi dues maneres de fer el mateix, perquè després només me'n recordo d'una. Sí, es veu que està construint-se. Hora de menjar. Això està en pausa? Per què està en pausa? Per què estava en pausa?
Que amables, un lavabo als presoners. Cadira de veritat. Perquè si no la presona tindria prou glamour. Glamour. Bé. Vale. Sí, okay. Això és el que necessitem, però sempre es pot fer millor. Que bonic el Priest. Anem a fer primer això. Que molem molt. Aquest caminet del paviment, em pensava que era això d'aquí. Buah. I aquí, una finestreta de monos. Així. Això què és? Llum. On va aquesta llum? L'interior. El tio que està a punt de morir li fotem aquí la... gran luxe. Bueno, pues... fotem algun home. Què he dit que fes? Quality material. Com mola, Pas, facility.
Indoor light. Crec que ja ho he entès. Hem d'aplicar el primer. Clicar aquí. Ara què? Alguna cosa em diu que m'ho explicaran igualment. Eren aproximadament les 11 de la nit. Les llums ja estaven enceses. Sabia que ella estava a casa. Veus? Que melodramàtics. La seva casa té els talls d'una presó, com mola. Ui. Sabia que us atraparia els dos aquí. Tu guard, jo... No ho faci. Estàs a punt de fer... Aquí està més vestida ell. Oi, mira. No m'estava mirant aquí. Quin gir dels esdeveniments més imprevisibles. Li falta una cama. Té una postura molt rara. El guàrdia cabron. Senyor, aquest home segurament a tu no t'hagués fet res. No cal que pateixis. Lliçons de moral cristiana. No falta llum. Ui, he anat massa ràpid. Hombret, SimCity, quant de temps. Central d'energia. Sí. Oh, pobra gent que dorm sense llum. Estan sense corrent perquè no hi ha corrent. A veure, utilities. Tirar cable. Aquesta part sempre era molt divertida al SimCity i realment no serveix per res. Web.
Cinema Verité. Ataque, toma. Venen amb llanterna de col·locar els cables de nit. Són eficients aquí. Per què no començo des del principi? Engegarà tot de cop. Ué. Suposo això s'ha d'emmullar aquí. Aquest guàrdia està dormint? Els guàrdies no tenen lloc on dormir. Pricats. Yep. Sí que arriba. A veure. Ens han fot els ploms. S'han fot els ploms. Tres capacitadors més. Això són capacitadors. No sé què són els capacitadors. Així, placa. Mira, això és l'energia.
diria que l'home que estava mirant en directe la meva aventura ja m'ha abandonat. Però bueno, ja era molt. Això ha baixat, vol dir que tenim una capacitat. Hem de provar això. Provat, a veure com va xitxar. T'ho ensenyaran pels senyals. Ostres. Cristo. Aquesta imatge és molt bonica. Està molt fort l'àudio. Bueno. Molt autèntics els grillets. Vale. Doncs és la introducció. Potser per avui en tindrem prou.